El coronavirus és el principal risc per tots els treballadors i treballadores. I encara que no volem ni podem oblidar-nos de les mancances que encara queden per resoldre, el virus marca el nostre dia a dia laboral i sindical. Des de fa 6 setmanes, els serveis essencials del nostre país s'han posat al capdavant per garantir a la ciutadania les condicions necessàries perquè es pugui quedar a casa. Aquestes persones, de diferents sectors, s'han exposat en els seus llocs de treball per evitar que aquesta pandèmia s'estengués i tingués conseqüències més tràgiques de les que està tenint. En molts casos, han hagut de treballar amb manca d'equips de protecció individual, manca de proves diagnòstiques, manca de mesures higièniques i sense directrius o protocols clars. Des de la Federació de Serveis Públics volem agrair la tasca fonamental que han fet milers de treballadors i treballadores dels sectors del transport, comerç, neteja, indústria i tants altres. Sense ells no hauria estat possible. Pel que fa als serveis públics, volem exigir a les administracions que no permetin que els professionals segueixin exposant-se sense mitjans i posant en perill els usuaris de la sanitat, de les residències, dels centres d'atenció a les persones, ja siguin del tipus que siguin. També volem garanties pels serveis de neteja viària, les policies, els serveis de correus i la resta de col·lectius que aquests dies segueixen fent la seva tasca de forma presencial. Exigim que deixin de fer promeses i que garanteixin el subministrament efectiu d'EPIs, de proves diagnòstiques i material de seguretat i higiene a les persones que desenvolupen tasques essencials de forma presencial. En la resta de casos, reclamem que s'aposti per fórmules de treball que, tot i garantint els drets i les condicions laborals, minimitzin el risc de contagi mentre les autoritats sanitàries no ho disposin d'una altra manera. En darrer lloc, volem agrair la tasca de tots els delegats i delegades de prevenció en aquests moments tan importants i els encoratgem a seguir lluitant pels seus companys i companyes. Quan arribi el moment, ells i elles seran fonamentals per acordar les mesures de retorn a la feina. Gràcies a tots i totes, els que seguiu complint amb les vostres obligacions i responsabilitats. Tot anirà bé.